La sonrisa mèdica. Pallassos d'hospital amb els pacients de Mallorca. Els pallassos d'hospital de la sonrisa mèdica intervenen en l'àmbit hospitalari amb l'objectiu d'humanitzar-ne l'entorn a través de la música, la màgia i l'humor, per a aconseguir que els més petits tornin a la seva condició d'infantesa i puguin assolir un estat emocional favorable per a enfrontar-se a la malaltia. Els pallassos adapten les seves intervencions gràcies als múltiples recursos artístics i materials de què disposen i per als quals es formen de manera continuada. Les actuacions es duen a terme 7 dies per setmana. Sonrisa Mèdica fa feina amb una metodologia de pallasso d'hospital, que fa que els seus pallassos siguin professionals de sard, d'esclaun, i que a més rebin formació musical, sanitària i psicològica per poder actuar en un entorn que no és un escenari, sinó que és un lloc on altres persones fan feina i que hi ha malalts que tenen situacions que s'han de saber gestionar. Tot això és gràcies a entitats i particulars que donen. Nosaltres estem molt agraïts i encantats d'aquest reconeixement que finalment el rebem com un gràcies d'aquesta societat que estem i òbviament com un incentiu a continuar tirant endavant amb aquest projecte que és tan interessant i que va tan bé als nens.